I en segona divisió B, s'ha jugat la jornada número 35, amb estos resultats. Atleti Balears 3, Denia 0, Mallorca B 0, Saragossa B 1, Mestalla 2, Manacor 0, Sant Andreu 1, Gandia 1, Lleida 1, Badalona 3, Olímpic 0, Reus 0, Andorra 0, Huracán 1, Ontinyent 1, Terol 0, Orihuela 0, Llagostera 0, i el Mahonès Hospitalet, que no se juga, sempre és 0-2, 2-0 per a l'equip que juga contra el Mahonès. L'Huracán València presenta la seva seriosa candidatura a jugar l'ascens després de guanyar en el camp de l'Andorra. Un punt per damunt trobem a l'Orihuela, que esta vesprada ha sumat un punt davant del Llagostera, altre dels equips revelació que lluita pel mateix objectiu. Per a fugir del descens, les bones notícies arriben amb les victòries del Mestalla i de l'Ontinyent. Desgraciadament, el Gandia es deixa empatar en els últims minuts de partit i s'afona un poc més en la classificació. Anem a veure ja imatges de partits d'aquesta categoria. Protagonisme valencià, per supost. El primer partit que anem a veure, el primer resum, és el de l'Ontinyent-Terol. Ontinyent 1, Terol 0. La jugada clau ha arribat pront. Al minut 11, l'àrbitre ha assenyalat penal a Javi Gómez en esta acció. I un minut després, Àlex Cacho ha transformat en el gol de la vesprada enganyant el porter visitant Bodo. A partir d'ací, podríem dir que el migcampisme i les defenses s'han imposat a les davanteres i les oportunitats han escassejat. La més clara dels aragonesos per a empatar este xut creuat d'Àlex Sánchez al minut 40, que Alberto ha malbaratat amb una gran intervenció. Així tot, l'última abans del descans l'ha tingut al cap Ivan Forte, al minut 44. A la segona part, al minut 59, s'ha demanat penal a Quiquín en esta acció. Al minut 66, Javi Salero ha fet una gran jugada que ha acabat al córner, retrucada en un defensa. Però ha sigut al minut 82, quan Alberto ha salvat la victòria davant Antonio López amb una altra gran intervenció. I al minut 90, l'àrbitre ha expulsat Òscar per dos grogues, que curiosament ha vist el defensa local en la mateixa acció. I en la prolongació, el Terol ha demanat penal amb insistència que el col·legiat no ha concedit en considerar que esta mà s'havia produït dins l'àrea. El llançament d'Antonio López ha eixit desviat. Hombre, está claro que el descenso directo sí que lo hemos eludido, pero no es suficiente, no es suficiente. No podemos caer en la promoción de descenso. I si hi ha un equip que està guanyant pràcticament tot, és el Saragossa B, un conjunt que a la llarg de la temporada no sabia quasi el que era guanyar un encontre. Bueno, porta els últims partits comptant-se tots per victòries. El propi Roberto Granero, l'entrenador de l'Ontinyent, reflexiona sobre l'estrany que està resultant la marxa d'este conjunt del Saragossa B en l'últim mes. De no guanyar pràcticament res, els homes de Schneider han passat a guanyar-ho pràcticament tot. Sobre todo porque Zaragoza no afloja, ¿no? Pero está metiendo presión a todos. Así es, así es. Bueno, en seis meses ha ganado cuatro partidos y los últimos cinco o seis los ha ganado seguidos, ¿no? Es todo muy extraño, la verdad. El mundo de fútbol, la gente de fútbol, comentamos que es todo muy extraño. Pero bueno, es lo que hay. A lo mejor es que han encadenado una racha muy positiva y todo les viene de cara y están ganándolo todo, ¿no? No sabemos lo que está ocurriendo, pero es cierto que ha ganado más en un mes, ha ganado más partidos en un mes que en seis meses. És el que crida l'atenció a tots i que d'alguna manera seguim aquestes categories, segona divisió A i segona divisió B. Passa una jornada, guanya el Saragossa B. Una altra jornada, Sara, guanya també el Saragossa B. En fi, el mateix Granero ho ha deixat ben clareta. Bé, continuem. Orihuela Llagostera, a Los Arcos, que ha acabat sense gols. L'únic equip que ha tingut ocasió ha sigut el valencià. Bayón l'ha tinguda claríssima dins de l'àrea. Els catalans només han arribat en una ocasió als dominis d'Unai Alba, que ha detès molt bé el centre-xut de Tarradellas. Durant espades, a mans de descans, ha buscat el gol, però avui no era el dia dels orleans. I en la represa, Bayón de nou i gran intervenció del porter Wilfred, del Llagostera, per evitar el gol. Dani Gómez, de xut alt, també ho ha intentat. Alba en espades, de cap, s'ha reclamat un possible penal sobre Dani Gómez, en l'àrea del Llagostera, però el col·legiat no ha xiulat absolutament res. A este punt, l'Orihuela continua afiançat en llocs de play-off d'ascens de segona B a segona A. Hemos hecho todo bien, menos finalizar, que es lo más difícil en el fútbol, para poder haber ganado el partido, ¿no? Yo creo que desde el principio hemos llevado el peso del juego, hemos controlado el partido, nos ha faltado en alguna fase un poquito más de tranquilidad. El Denia perdut este matí per 3-0 en el camp del líder, que ja està classificat per als play-offs d'ascens. Era el minut 8, 1-0. Matías aconsegueix el primer gol del conjunt balear. 2-0,
Minuto 62, Jesús Pereira. Todos son jugadores que están en primera división. Recuerden ustedes, Pereira, por ejemplo, en el Celta de Vigo. 3-0, minuto 86, Peter. A esta derrota, el Denia está a només 3 puntos del Zaragoza B, que es troba en zona de playoff, pero per la permanencia, lo que tiene Zaragoza B. Sí, pero si a nosotros nos hubiesen dicho al principio de temporada que faltando 3 jornadas ibas a estar con 44 puntos, lo hubiésemos firmado. Nosotros, todo lo que sea mantener la categoría es un logro enorme, enorme. Més partits d'esta categoria de segona divisió B. Anem a centrar-nos ara en l'encontre que ha disputat el Mestalla este matí a Ciutat Esportiva i victòria del filial del València. Mestalla 2, Manacor 0. En els primers 15 minuts, el més destacat ha sigut l'expulsió del segon entrenador del Manacor, Jaume Mut, a instàncies del Linier. Al minut 36, en una errada defensiva dels sillencs, el Mestalla ha marcat l'1-0, obra d'un dels millors jugadors avui en el partit, Carles Gil. L'àrbitre navarrès, Josu Galec, ha tret diverses targetes en esta primera meitat a jugadors manacorins per faltes punibles, que després han tingut les seues conseqüències i ara veuran per què. La primera part ha acabat amb ocasions de Cristian i Carles Gil, en els millors moments de joc del Mestalla, que és qui ha posat el futbol. Anem a la segona part. Altra vegada Cristian i Carles Gil, que ha estavellat el baló en el pal, mostraven el domini dels locals. I al minut 23, segona groga Roberto i el Manacor amb 10. Al 33, roja directa a Llull, per una entrada sense trellat a Roberto. Però és que en eixa mateixa jugada, un segon abans, Borete ha vist la segona groga. El Manacor es quedava amb 8. La imagen que da el Manacor no estamos muy de acuerdo, ¿no? Porque no la hemos dado en toda la temporada y tampoco creo que sea justo que se nos vaya a valorar por un partido donde no ha sido todo culpa nuestra, ¿no? Al minut 37, Salva Ruiz, que acabava d'entrar, ha fet el 2-0 per aclarir el partit. Quedava una expulsió. Al minut 44, la de Barbón per segona groga i el Manacor amb 7. Después de 2 partidos que son Huracán y Reus, que hemos encajado 5 goles, pues hemos llevado a la dinámica buena que éramos antes. Per acabar, la pregunta és, quants jugadors del Manacor han acabat el partit? Si ha contestat 7, ha encertat. I el Gandia, a pesar dels problemes que viu l'entitat, continua lluitant per la salvació. Avui ha tret un valiosíssim empat del Narcís Sala contra el Sant Andreu a Barcelona. Des de la Safor s'han avançat en el minut 23 amb un golaç de Mauro Melo. A l'eixida d'un corn, la jugada de Satecia. El Gandia ha estat a punt de mantenir el resultat fins al final, però a només 4 minuts del juny final de l'encontre, Marcos Jiménez ha fet el gol de l'empat d'un llançament directe de falta que Burguera no ha pogut rebutjar. Hem marcat el gol i quan un equip està baix, quan guanya el fer gol, pues tira cap arrere i és de veres que ha apretat el Sant Andreu, que la segona part s'ha vist que nosaltres estàvem defensant, que estàvem entrant en les pilotes com podíem. Però bueno, al final la qualitat d'un futbolista se veu una falta, no una pilota parada. Si alguna cosa té el Gandia és que va lluitar fins al final. Duguem una setmana molt difícil a banda del mes i mig que duguem. Esta setmana pràcticament entrenem a soles el divendres. En principi n'hi ha vaga, el dimarts n'hi ha un acte de conciliació i a partir d'ahir aniran els capitans a parlar en AFE, en el club i demés, i ja no te puc contar més. Tenen per fer una vaga la pròxima jornada en el partit que tenen contra l'Orihuela i esta setmana han tingut que anar per els carrers de Gandia amb banda de música o xaranga, han tingut que anar a replegar diners per a poder fer el viatge a Barcelona i jugar contra el Sant Andreu. En principi no tenia ni siquiera per a pagar l'autobús i s'ha replegat. Sembla que ha sigut suficient per almenys ser trasladat. El partit contra l'Orihuela serà dissabte, tinc entès, més que diumenge, dissabte. I ahir tenen, a veure què m'estan contant, que la replegada serà... No, no, però ja ni si... Me diuen que necessiten que la replegada serà dissabte que ve, però tinc entès que alguna xarangueta sí que hi hagi per Gandia esta setmana, segons me contaven este matí en el trinquet d'Alcàsser, per a replegar ja, per a moure un poquet el personal, encara que la replegada seriosa pot ser que siga el dissabte que ve. I vaga contra Orihuela en la pròxima jornada. El que dia abans, quan acaba la temporada, veurem quants equips poden subsistir a la crisi econòmica que afecta a tots i el futbol no va ser una excepció. Més coses? Anem a veure més futbol? Anem a veure les imatges del partit entre l'Olimpí i el Reus a Xàtiva, empat a 0.
Les opcions de l'Olímpic per a poder jugar la promoció d'ascens passaven per traure tots els punts a la Murta i avui n'ha deixat escapar dos. 0-0 empatat contra el Reus en un partit amb poques ocasions. La primera de l'Olímpic ha arribat en este centre de Quintana que remata de cap de Silva. La resposta del Reus, este llançament de Chumbi fora. El gol ha estat a punt d'arribar en este xut de Quintana que desvia Ferran al travesser. L'acció repetida es pot veure clarament que el baló no entra. El primer temps ha acabat amb esta jugada on l'Olímpic sense porter no ha pogut marcar. La segona part ha començat amb el llançament de falta de Roberto, que se n'ha anat fora per poc. L'Olímpic no ha reaccionat fins la mitja hora de xoc, amb esta rematada de cap de Fran Moreno. El Reus ho ha intentat amb el xut de Trujillo que desvia Francis. La millor ocasió de l'Olímpic en la segona part ha sigut este xut de Silva que se'n va fora. I l'última del partit, este xut de Rubén, que se n'ha anat alt. Crec que els jugadors han fet tot el que podien i un poquet més. Entonces, quan passa això dins del camp, l'únic que pots fer és anar-te'n a casa tranquil, perquè veus que la gent s'ha esforçat al màxim, han intentat fer el que volien fer per guanyar el partit, no hem pogut. Queden tres més, encara hi ha vida. Mentre hi ha vida i esperança. Partit ara, anem a veure l'Andorra-Huracán, ocasió de l'Andorra, ocasió de William per a l'Huracán. Ahí està. Ocasió de William, baló es pareix per la línia de gol. Una altra també ocasió de William. I el minut 78, esta la segona ocasió del mateix futbolista, minut 78, 0-1. Veurem de seguida el gol de Morgado, que remata després del llançament d'una falta. El gol del jugador de Huracán i també un poc més avant, ja passa ben el minut, una altra ocasió, esta serà de David, per a sentenciar l'encontre 0-2, que no arriba per molt poquet.